Cal desvolvutar ha finalitzat la campanya en favor de la consulta del 9 de novembre, omplint del tot la sala d'actes de les cases dels mestres. El pacte local pel dret a decidir ha aconseguit sumar l'adhesió de 24 entitats i més d'un centenar de persones individuals. El manifest en suport de la consulta que signen té el suport de l'Ajuntament de Caldes a partir d'una moció aprovada en ple. Ara només falta fer-lo arribar a instàncies superiors. Sí, el fem arribar a la mesa comarcal del Vallès Oriental i a través d'aquí doncs, arribarà al pacte nacional, que és a nivell nacional de Catalunya. L'acte de clausura ha servit per donar una visió històrica de la consulta amb l'historiador Josep Maria Soler i Sabater, però també els arguments jurídics per defensar el 9-N, amb l'advocada Dolors Feliu, dels serveis jurídics de la Generalitat. Al llarg de l'acte s'ha subratllat la importància de les entitats civils en el procés. És molt important que aquestes entitats facin aquest pas endavant i involucrin a tots els membres que formen part de les entitats per fer aquest pas endavant per aconseguir que la democràcia i la voluntat del poble vagin a la mateixa direcció i a la mateixa velocitat. És molt més fàcil des de les entitats arribar a totes les persones que no pas haver d'arribar a nosaltres directament a les persones individuals. L'important és fer la consciència a nivell de tota la població de la comarca perquè puguin valorar la importància que té aquest 9 de novembre. Realment estem en un estat democràtic en què l'important és la llibertat de poder votar, no solament de dir el sí-sí, sinó el dir realment el que nosaltres volem. Les entitats de Caldes Vol Votar donen per finalitzada la campanya de suport. Ara se centraran en fer campanya per la consulta. L'alcalde de Caldes ha tancat l'acte assegurant que els partits i les institucions estaran a l'alçada del moment històric.